Verdellar ha obert les portes del seu hort ecològic per donar-se a conèixer entre els veïns de Sarrià. Ho han fet per ensenyar el seu projecte de reinserció social i laboral per a persones immigrants amb risc d'exclusió. Fan 20 hores a la setmana i tenen un petit sou que llavors ens ajuda a anar tirant davant, juntament amb els pisos d'acollida que tenim. Aquest és el cas de l'Albacini, que viu en un pis d'acollida i fa 8 mesos que treballa aquí. Nos ajuda amb eh, això i aconseguim apagar la nostra habitació i els nostres gastos. Y esto nos ayuda mucho porque si no estaríamos en calle porque es un proyecto que ayuda a la gente que está en riesgo de exclusión. La finalitat d'aquest projecte és que aquests 10 nois aprenguin un ofici, però també que creïn lligams amb el territori. El desconeixement que tenen és molt gran. Tot el camp que se'ls dona, tota la formació que se'ls doni, o tota la conversa, o tot el que ells tinguin de més, és el que les enriquirà, perquè realment és el que necessiten per formar-se i per sortir-se'n endavant. Verdellar té cura d'aquests horts des de fa quasi un any i actualment ja entreguen a domicili 150 cistelles al mes contribueix a tenir bona salut i contribuïm també a, que, a fer una tasca social perquè és una, una entitat que no, que no té lucre, que no té afany de lucre, sinó que, que intenta... Pues, contractar persones en risc d'exclusió social. Molt interessant, el tema de l'alimentació ecològica, doncs hi ha molta demanda hi ha molta gent que està molt interessada i a més super de proximitat perquè està dintre del mateix de Barcelona. Tots els productes que es cultiven a l'hort ecològic de Verdellar es poden comprar a través de la seva pàgina web.